Obre les finestres de bat a bat i deixa entrar el sol. El Sol, el magazín de la ràdio. De dilluns a divendres a les 9 del matí. Catalunya aixeca el taló. Avui celebrem el dia de commemoració de totes les víctimes de la guerra química. Celebrem el Dia Internacional de la Seguretat de la Informació. Celebrem el Dia Internacional de la lluita contra els trastorns de la conducta alimentària. Celebrem el Dia de l'Influencer. No és cert això de que la bellesa està a l'interior. A la costa hi ha gent bastant atractiva, també. Bona aquesta! I ara et faré una corranda, aviam si la gent ho capta. El millor que hi ha és el sol. El millor que hi ha és el sol. Vosaltres teniu la ronda. Una glosa dedicaré, segur t'agradarà molt. Te la canto a tu, Xavier. Te la canto a tu, Xavier. I a tots els oients del sol. Tra-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la. Així va el món, em deia la Roseta. La Roseta sentada al sol, amb la mascareta sota la barbeta. I no hi pots fer-hi res, insistia la Roseta. No pots fer-hi res amb qui està decidit a oferir el que no té. I ho fa avui sí, demà no, i dijous ja ho veurem, anava dient ella. Parles amb mi, Roseta? Ni cas em feia la Roseta. Espera, que ho apunto, Roseta, que si no després no entenc res i se m'oblida. Ella ni cas. Ja cal que es calci, anava dient ella amb els ulls tancats i la cara al sol. Oferir o no oferir? Què més et puc dir, anava dient ella. Capacitat de fer-ho dins d'una mínima garantia, deia. O vendre vent des d'enlloc amb un ventall i disfressat del que no ets, quan ja tothom ho sap, anava dient ella. Així va el món, continuava exclamant la Roseta. Així va el món, anava dient ella a crits, amb els ulls tancats, i la mascareta a la barbeta. Així va el món per a qui porta una venda als ulls, taps a les orelles i veu passar el temps que no espera i ningú diu «Quina edat tens?» Jo no en tenia ni papa, Ni papa. Jo l'anava mirant a 2 metres. Ella cara al sol, amb els ulls tancats i la mascareta a la barbeta. Ja cal que es calci, anava dient ella. Tot i això, va acabar dient, tot i allò, anava afegint, i tot el de més enllà, cadascú ja s'ho farà, que no cal ser catedràtic per saber que el fum se l'emporta el vent. No cal ser catedràtic, anava afegint ella, per saber que de fantasia el Disney era el mestre i que la realitat la tenim cada dia. Anava dient ella amb els ulls tancats i la mascareta a la barbeta.
Jo m'ho vaig apuntar tot i ho comparteixo a veure si m'ajudeu a entendre-ho. Avui dilluns, 30 de novembre del 2020, programa 66 del Sol. Nou experiment radiofònic, sense interrupcions, amb més varietat i més proves que mai. I disposats a caminar cap a un Nadal que sigui, com a mínim, tranquil, efectiu i amb possibilitats de que la fantasia sigui possible dins de les nostres mesures, que són humils. Si vols sentir amb nosaltres, pots venir, que tenim aquí la teva cadireta preparadeta, ben neta i ben polideta. Tenim els croissants, les ensaimadetes, el cafetó i Ràdio Vila-sacra. Ara mateix no hi ha res millor. Doncs apenem-hi, que és dilluns i tenim moltes coses a compartir quan són ja, mira, amb les 9:06 del matí. Bon dia a tothom i benvinguts al Sol Solet. Vine'm a veure, vine'm a veure. Sol Solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol Solet, vine'm a veure que tinc fred. Durant el confinament es va estendre la idea que d'aquella en sortiríem millors i sembla que estem a punt de perdre aquella oportunitat. Però aquí estem uns quants que la volem aprofitar. I si dediquéssim una hora al dia a pensar en què podem millorar? Agafar un tema de l'actualitat, un qualsevol, i qüestionar-lo. I si aprofitéssim el coneixement científic perquè ens guiï? Si en algun moment això es podia fer, és ara. La millor resposta. Què fas? D'aquí un any se'ns acaba el contracte del pis. He començat a mirar com està el mercat. I? Doncs sembla que els preus han baixat. El Parlament de Catalunya ha aprovat una llei per contenir els preus del lloguer a les zones amb falta d'habitatge assequible. En els nous contractes, l'índex de l'Agència d'Habitatge de Catalunya serà la referència per fixar el cost del lloguer. I si durant els últims 5 anys l'immoble ha estat arrendat per sota d'aquest preu, el propietari no podrà pujar-lo. Informa't a economia.gencat.cat. He sentit que canviem de pis, oi? 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya. Avui el sol ha sortit a les 7:55 i es pondrà a les 5:16 de la tarda. Avui que és Sant Andreu i Santa Justina. Avui, 30 de novembre, que recordem que un dia, com el d'avui del 1872, a Escòcia, es va celebrar el primer partit de futbol de tota la història de seleccions nacionals. El primer partit de tota la història de seleccions nacionals on van participar Escòcia i Anglaterra. Van empatar 0-0, patatero. També va ser un dia com el d'avui del 1954 a Alabama. Aquest és un cas d'aquells curiosos, que un meteorit que va caure del cel d'una mida aproximada d'un pomelo, diu la notícia, diu l'efemèride, que pesava 3,8 quilos, Déu-n'hi-do, va colpejar a la senyora Anna Hotchkiss, que va viure des de 1920 fins al 1972, doncs el 1954 un tros de meteorit de 3,8 quilos li va caure a la cama i va ser el primer cas conegut d'una persona que va ser colpejada per un meteorit a la història.
Suposo que tot això ho deurien apuntar, perquè si no és un cas curiós, El 30 de novembre del 1940, un altre cas curiós, són aquestes efemèrides que hi són, però qui ho ha apuntat, això? I quina importància tenia aquesta efemèride que us diré a continuació? Quina és la importància? Escolteu bé, el 1940, a Greenwich, als Estats Units, es van casar l'actriu Lucille Ball i l'actor Desi Arnaz. Us sonen els dos actors? Hi ha algú que li sonin? Ens ho pot explicar qui eren? Doncs és una efemèride. Nosaltres continuem endavant i ara ens anem directament al que són els titulars de les pàgines web dels diaris, dels mitjans que tenim més a prop. El diari de Girona, per exemple. Tremosa apunta que entre el 25 i el 30% de negocis catalans hauran de tancar, ens diu. També ens diu que les terrasses de Girona ahir van estar plenes com a primer diumenge de reobertura. La gent té ganes de sol, mira la nostra estimada Roseta, que hi va estar quasi ben bé 2 hores al sol, i jo amb ella allà acompanyant-la i escoltant les seves, no sé, els seus pensaments, potser? Les seves raonades? Continuem amb el diari de Girona, que diu el 34% dels hospitalitzats amb Covid-19 a l'Estat desenvolupen síndrome de distrès respiratori. Segons un estudi, sempre hem dit que el Covid, vulguis o no vulguis, alguna repercussió ha de tenir, perquè és un virus que afecta d'una manera greu al cos, El Punt Diari ens diu avui que carta d'exmilitars al rei alarmats per la falta d'unitat. Al tanto amb aquesta notícia. Carta d'exmilitars al rei alarmats per la falta d'unitat. El Punt d'avui, empresa otorga 14 milions en ajuts a les pimes industrials. Ens anem a l'Empordà Info, que ens diu el risc de rebrot de coronavirus continua clarament a la baixa a Catalunya. Una 80ena d'edificis de Figueres presenten deficiències a l'estructura. Protecció Civil adverteix que la pandèmia és incompatible amb les cavalcades. Anem cap a l'Hora Nova, que l'Hora Nova ens diu el Consell Comarcal ha previst fer inversions valorades en més de 100 milions l'any que ve. I com sabeu, teniu totes aquestes notícies ampliades, moltes més, molt més ben explicades, molt més ben configurades, molt millor de tot, a les planes webs dels mitjans que he esmentat. Avui, tal com us vaig dir divendres, dins de les novetats que anem fent dia sí, dia no, us oferim el Ho sabies? Un nou espai de El Sol. Un fet real que va tenir lloc el 17 de març de l'any 2017. Ho sabies? Resulta que un home de 22 anys va estar detingut a Perpinyà, en aquella data, acusat de violència contra un menor, perquè va posar a un nen de 15 mesos, fill de la seva companya sentimental, dins d'una rentadora. La notícia que hem rescatat de les efemèrides de notícies diu que els fets van passar un dissabte, en una bugaderia pública de Perpinyà, on la parella havia estat amb el fill d'ella. L'home diu que va agafar la criatura i la va ficar dins d'una de les màquines de rentar i la va fer girar. També diu la notícia que la policia va arrestar a l'home
per un delicte de violència contra menors. I també va resultar imputada la mare, de 19 anys, com a responsable de la custòdia de la criatura per no haver evitat els fets. En aquell moment, la criatura va quedar sota la custòdia dels serveis socials. Ho sabies? Cada dia surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor, on hi brilli la claror. Res no es pot fer por, res no es pot fer por, res no es pot fer por. Cada dia surt el sol i tot recomença, i la fosca de la nit amb força hem de vèncer. Tots volem un món millor, on hi brilli la claror. Res no es pot fer por, res no es pot fer por, res no es pot fer por, no. No podem viure sense bateria, sense cobertura, sense carregador, sense funda, sense connexió. No podem viure sense mòbil, però al cotxe podem morir per culpa seva. Quan condueixis, aparca el mòbil. Generalitat de Catalunya, 7,5 milions de futurs. Iniciem el repàs d'avui dilluns amb el més destacat sobre les dades Covid-19 d'avui dia, d'ara mateix. Milloren les dades de l'expansió del coronavirus a Catalunya, però la tensió als hospitals continua molt elevada. Ha baixat de 13 punts el risc de rebrot. Se situa als 203, una xifra similar a la de finals de setembre. La velocitat de contagi puja una centèsima i està al 0,77, segons ha comunicat el Departament de Salut. Hi ha 37 ingressats més per coronavirus als hospitals i ja sumen gairebé 1.700 malalts. A les unitats de cures intensives hi ha 461 persones, 7 menys que a les dades anteriors. Els positius confirmats en proves PCR i test d'antígens ha pujat de 1.108 i augmenten de 33 els morts per coronavirus. Amb aquestes dades sobre la situació de la pandèmia, la desescalada de la segona onada, s'ha fet massa d'hora, segons Salvador Massip, metge investigador de la Universitat de Leicester i professor de la UOC, en declaracions a Catalunya Ràdio. Ens relaxem abans de tenir els casos per sota uns límits controlables, i ho estem fent, recordem-ho i siguem conscients, perquè hi ha el Nadal aquí, no perquè sigui ara un bon moment per començar a relaxar-nos. Hauríem d'estar encara amb restriccions una temporada més per arribar als casos aquests 20-25 o així, però això ho estem deixant de banda perquè ens queda un mes per Nadal i volem intentar arribar a fer un Nadal normal. Un Nadal que avisa Massip que serà diferent i demana a la ciutadania que sigui responsable i eviti les trobades familiars i la mobilitat. Tampoc considera que tingui sentit el debat sobre l'exclusió o no dels nens en la limitació de les trobades per a aquestes festes. Ha afegit que la pandèmia farà un tomb quan un 70% de la població estigui vacunada, probablement al llarg de l'any que ve. Amb 18 milions de positius a Europa i hores d'ara 400.000 morts, fins ara, hi ha un debat Nadal 2020. Aixecar o no les restriccions de la pandèmia en vistes a les festes de Nadal. Aquesta és la qüestió que està centrant el debat europeu sobre la Covid-19, quan les últimes dades confirmen una lleugera disminució de la corba de contagis. Així ho indiquen, per exemple, les xifres d'Alemanya i França. Tots dos països, juntament amb el Regne Unit, preveuen aixecar les restriccions. En canvi, Itàlia, on també han baixat els contagis, mantindrà el toc de queda nocturn, com a Catalunya. Per la seva banda, Portugal mantindrà les restriccions a causa de la saturació de pacients als seus hospitals. D'altra banda, la policia britànica ha detingut aquest cap de setmana més de 150 persones que es manifestaven contra les restriccions derivades de la pandèmia. Europa és el segon continent del món més afectat per la Covid-19, amb prop de 18 milions de positius. Aquest cap de setmana s'ha superat la barrera dels 400.000 morts. Segons les últimes dades de l'Organització Mundial de la Salut, el coronavirus continua estenent-se pel planeta a un ritme de 500.000 de casos diaris. Avui, el món acumula més de 62 milions de positius i més d'1.400.000 morts.
Segons ens informa Empordà Televisió, el que sí sembla que es realitzarà serà el Mercat de Figueres. Això sembla que sí que es realitzarà. Controls d'accessos i aforaments són algunes de les novetats que presentarà guany al Mercat de Nadal de la ciutat de Figueres. La pandèmia ho ha fet capgirar gairebé tot i això, aquest acte que atrau a tantes persones durant el mes de desembre continuarà realitzant-se a la Rambla de la ciutat. La Rambla estarà perimetrada, tot l'interior de la Rambla, hi haurà un punt d'accés, el punt d'accés serà per dalt de la Rambla, i serà un tema que segurament se comentarà molt sovint, no? L'accés habitual de la gent a la Rambla normalment és pujant per les escales per la part baixa. Nosaltres habilitarem l'espai a dalt de la Rambla per un tema d'accessibilitat. La Rambla ha de ser accessible per tothom i és excloent que hi hagin entrades diferenciades per la gent amb diversitat funcional que per la resta. L'aforament màxim permès en l'interior de la Rambla seran de 211 persones. Una altra de les incògnites que hi ha a Figueres i també a altres ciutats de Catalunya és com es realitzarà la cavalcada de Reis. Amb els Reis hem posat de la taula 50.000 possibilitats, que són les realitats en les que ens podem trobar que ens permetin fer-ho o no fer-ho, saps? Però encara, no sé, si tenim en compte que el Procicat del Mercat de Nadal va sortir fa 3 dies, es fa difícil fer un brindis al sol. El dia de Reis no serà com es va produir l'any passat. És completament inviable veure, i ens agradaria molt poder-ho fer, però és completament inviable, això sí que no passarà, veure la Rambla plena de gent amb aquesta rua, però és impossible. Per tant, el que sí que podem dir és que aquesta frase, que jo crec que també desvetlla molt com pot ser aquest dia de Reis, de nosaltres no anirem a esperar els Reis, que és el que estem acostumats a fer sempre, sinó que seran els Reis qui ens esperaran a nosaltres. El que sí que no es podrà realitzar serà el tió i el lliurament de cartes al patge reial. Estàs en el 107 de la FM. Això és El Sol. Doncs amb tot això, la que sembla que té un planazo, però un planazo, és la Gemma. Mira, que t'ho explica ella. Igual el coronavirus me ha vuelto dócil, aunque no creo, porque con el pufo de las ayudas a los autónomos me puse como una moto y no se me ha pasado, por cierto. Pero a día de hoy lo único que quiero es ir el lunes a comer a la Boca y por la tarde al cine. ¿Qué? ¿Cómo y cuándo? Me hace ilusión. He echado de menos muchísimo lo que antes daba por sentado y quiero disfrutar de la experiencia, del reencuentro con amigos en una terraza. A estas alturas intento no perder energías con crisis de gobierno y filtraciones y si se juntan o no. Lo único que deseaba era que me comunicaran qué, cómo y cuándo. Y ya hay una meta, un plan, un objetivo que es llegar al lunes. Soy consciente de que mis expectativas vitales se han visto reducidas al mínimo, pero no dudo de que las medidas que se han llevado a cabo, por impopulares que fueran, que lo eran, tenían como objetivo nuestra salud y bienestar. ¿Qué? ¿Cómo y cuándo? No me he caído en una marmita, que conste, ¿eh? Todavía no sé si podré cenar con mis padres en Madrid en Nochebuena. Sí, en cambio, que no podremos juntarnos todos como siempre. Pero prefiero no pensar en eso y centrarme en el lunes. Paseo, comida y cine. ¿Qué? ¿Cómo y cuándo? Y me parece un planazo. Todo un planazo para hoy lunes, Gemma? Doncs ja cal que et calcis, com deia la Roseta. Jo de tu em calçaria. Roseta, explica-li que cal que es calci. Explica-li. Sí, explica-li. Tots volem un món millor on hi brilli la claror. Res no es pot fer por, res no es pot fer por. Tastets de llengua. Benvinguts en aquest petit espai en què mirarem d'apropar-vos novetats, dubtes, curiositats que hagin arribat d'alguna manera al Servei Local de Català per compartir-los amb vosaltres. Avui parlarem de l'expressió ja cal que es calci. Ja cal que es calci és una expressió que s'aplica quan s'ha de prendre un afer dur i complicat. Sabeu, però, d'on ve?
té l'origen en els vells costums monacals, les ordres religioses, la regla de les quals els obliga a anar descalços quan havien d'emprendre una llarga caminada, plovia o havien de travessar terrenys pedregosos o emboscats, es calçaven per evitar el lacerament dels peus. Així és corrent al llegir les cròniques conventuals d'aquestes ordes i descriure processons o altres pelegrinatges, trobar la indicació calçats, per indicar que els confrares van trencar la regla davant d'una causa justificada. El fet de calçar-se inclou, doncs, sempre una idea de dificultat i duresa. Aquesta informació l'hem extreta del refranyer català comentat de Joan Amades. Doncs sí, ja ens ha quedat clar que cal que es calci. Claríssim. Jo claríssim. Doncs continuem amb les notícies del dia, les més destacades. Noves ajudes per autònoms que després de les darreres circumstàncies sembla seran més efectives. S'hi poden apuntar tots els treballadors per compte propi de qualsevol activitat, amb ingressos inferiors als 35.000 euros a l'última declaració de la renda i un benefici net de l'activitat de menys de 13.125 euros els 3 primers trimestres. A més, han d'estar donats d'alta com a autònoms abans de l'1 d'octubre d'aquest any. Un cop tancat el registre, el govern convocarà el Consell Català del Treball Autònom per analitzar conjuntament les dades i de quina manera es gestionaran les ajudes, que encara no se sap de quan seran. Bé, no se sap de quan seran, però el que sí sabem és que ahir diumenge va ser el primer diumenge de molts que hi va haver ambient. La combinació de sol i bars oberts sembla que ha animat també la gent a anar de botigues aquest diumenge. Molts comerços, sobretot els que no són al centre de les grans ciutats, han preferit no aixecar les persianes, però els que ho han fet, situats a zones més comercials, estaven satisfets, almenys de l'afluència de públic. Les xifres totals de vendes del cap de setmana en el seu conjunt seran probablement més baixes que les de l'any passat. De fet, les associacions de comerciants preveuen una caiguda d'un 15%. A la situació econòmica general s'afegeix la falta de mobilitat i, en el cas del centre de Barcelona, l'absència de turistes que solen representar un important volum de vendes. Però almenys als comerços dels carrers més comercials de Barcelona que han obert aquest diumenge, l'ambient ha estat animat. El sol ha salido y la gente se ha movido bastante y han ido a pasear y han aprovechado para comprar. La verdad es que ha habido mucho movimiento. Una locura absoluta. O sea, antes de abrir la persiana ya tenemos a gente esperando. Ya había gente que me estava preguntant ¿qué abrís hoy? O sea, que les ha pillado un poco de sorpresa, pero... La veritat és que ahir va ser un dia excepcional en quant a ventes. I avui no es presenta poder tan extraordinari com ahir, però estem satisfets i contents. Aparentment el que ha funcionat millor ha estat els establiments situats prop de grans centres comercials que encara no poden obrir. Este año está siendo un poco raro, porque la gente, al no poder salir del municipio, también está tirando mucho de compras aquí en Barcelona. Y como hay centros comerciales cerrados, pues el cúmulo de faena se concentra en tiendas de calle. Otros años, en esta tienda en concreto, los domingos no eran muy potentes. Les ofertes del Black Friday no sembla, en canvi, que hagin influït de manera especial en els compradors. Entre semana tienes el tiempo más limitado, hay igual más gente, pero si es por el Black Friday justo hoy, yo creo que no compensa porque es un poco como liquidar lo antiguo, descuentos en las prendas antiguas y en cambio en las nuevas colecciones no han hecho ningún tipo de rebaja en ello. Cuando realmente tengo tiempo y puedo comprar relajadas el fin de semana y el sábado a veces tienes que hacer cosas o vas a comer o lo que sea y el domingo pues es como el día que realmente puedes hacer estas cosas. Fixa't que el Joan, amb tot això, ens vol parlar de l'efecte placebo. Si és que avui tenim de tot. Si en un terreny està dominant l'escenari polític Pedro Sánchez és en la comunicació, el president espanyol és conscient que no està sobrat de carisma i ho compensa amb una magnífica estratègia comunicativa. Tothom tendiria a pensar que informar sobre un pla tan important com la vacunació per la Covid un diumenge a la tarda no és bona idea. Els ciutadans estem per altres coses. Però el president aconsegueix assegurar-se els titulars de dilluns al matí i marcar l'agenda pública per iniciar la setmana.
I no la marca sobre un pla de restriccions, com es veuen obligats a fer sovint els presidents autonòmics. Es queda amb el reclam de l'esperança, el de la sortida de la crisi. No hi ha cap certesa que ens podrem vacunar a partir del gener i, en conseqüència, tampoc el primer trimestre de l'any que ve assolirem la protecció pels col·lectius més vulnerables. Però Sánchez ja ens ha vacunat a tots i amb això aconsegueix donar-nos alguna cosa per passar el Nadal més trist de les nostres vides. D'això se'n diu efecte placebo. Ah, doncs mira, no ho sabia, tu. Gràcies per la informació, Joan. Acabarem el resum d'avui sumant 2 ciclistes més que han mort al Papiol en un accident de trànsit. 2. L'acusat, un home de 80 anys, s'ha saltat la línia contínua, ha envaït el carril contrari i ha topat amb les dues víctimes, una dona de 43 anys i un home de 66. Un tercer ciclista ha quedat ferit crític i ha estat traslladat a l'Hospital de Bellvitge. El conductor del turisme ha donat negatiu a les proves d'alcohol i drogues. Tot i no ser el cas de l'accident d'aquest diumenge, el director del Servei Català de Trànsit, Juli Gendrau, ha recordat en declaracions a TV3 que la Generalitat reclama un enduriment de penes en els casos de drogoaddicció o alcoholèmia dels conductors. Ho hem demanat, ho hem apel·lat, sobretot quan ens trobem en casos de que hi ha presència d'alcohol i drogues o que donen positiu d'alcohol i drogues amb algun accident que han sigut que han causat víctimes mortals. Amb això sí que des del Servei Català de Trànsit també ho hem demanat i hem apel·lat aquesta modificació legislativa que en aquests moments no tenim. Amb aquestes ja són 97 les persones mortes en accident de trànsit a la xarxa viària interurbana de Catalunya. Canvis, sensacions i dubtes. Hi havia un bar-cafeteria que es deia La Repanocha. El cartell era gros i vermell. Des de fa molts anys hi passava badalant cap al diari. La Repanocha. No hi havia entrat mai, però em donava bon rotllo. Trobava que era la Repanocha que un bar es digués La Repanocha. Diccionari de la RAE en mà vol dir ser extraordinario por bueno, malo, absurdo o fuera de lo normal. És una paraula que serveix per tot, que tenia molta feina, pensava que m'esperava un dia de la Repanocha, que estava contenta, la vida era la Repanocha. Ser extraordinario por bueno, malo, absurdo o fuera de lo normal. Sensacions, la Repanocha. Hola Andrea, ¿qué tal por Argentina? Hola, ¿qué tal? Imagino que más calmaos. Y es el primer día digo yo, que ya. Después de Diego, los argentinos, claro, para nosotros todavía ayer estábamos asimilando y Ay, que se corta la comunicación. Entiendo que aparte de la luz tenemos problemas con la comunicación, somos países tercermundistas por mucho que vayamos de primero. A ver si me puedes explicar rápidamente, antes de que se corte, si es que no te he perdido ya, Mira, ¿cuáles fueron las últimas horas de Diego Armando Maradona? a mí personalmente, leyendo un poco las crónicas y tratando de informarme qué es lo que pasó, lo que personalmente me llama la atención es que Diego haya estado solo tanto tiempo. O sea, estuvo solo, murió solo. O sea, Diego permaneció toda la mañana solo con una enfermera. Caray, con la de gente que había en su entierro. Y nadie, o sea, incluso la gente que lo cuidaba, sí, tardan en darse cuenta de que Diego no reaccionaba. Pero ¿cómo fue el tema? ¿Cómo fue? ¿Qué pasó exactamente? Él se levanta a tomar sus medicamentos. Sí. Intentó hacía una pequeña caminata matutina, no la pudo realizar y él dice que se vuelve a acostar. O por lo menos esto es lo que me cuentan, que se vuelve a acostar diciendo que no se siente bien. Y a partir de ahí hasta el mediodía nadie fue a verlo y supuestamente estaba con una enfermera que lo cuidaba permanentemente. Ya. Y falleció solo. Me viene a la cabeza el caso de Michael Jackson o Elvis Presley.
Que con médicos de cabecera al lado de la cama, como quien dice, les pasó lo mismo. Qué cosas, ¿eh? Muchos millones, pero poca colaboración. A mí es lo que más me llama la atención. ¿Y a mí? Después, por otro lado, su médico de toda la vida, que es el doctor Caje, había dicho que no estaba en condiciones de ser dado de alta. Pero me han comentado que tardó 30 minutos la ambulancia, ¿no? Es normal que una ambulancia tarde 30 minutos en llegar. Ah, sí, normal. O sea, eso es lo que nos pasa a todos en la Argentina, nos ha pasado a todos con los familiares. Pero bueno, nada, a partir de ahí, viste, son decisiones entre lo personal, lo familiar y el entorno de Diego. Yo no hace mucho vi unas imágenes de él en su jardín y me pareció que estaba bastante bien, saludaba incluso con la mano. No sé si es que de salud... La salud de Maradona Sí. Este año se notaba realmente muy deteriorada. También me ha sorprendido unas fotos que me han llegado de gente haciéndose fotos al lado del cadáver, ¿no? Al personal de la funeraria ya lo han despedido. Ah, van rápidos, según qué temas veo. Y Matías Morla, el abogado de Diego, había dicho que a esa gente se le iba a iniciar un juicio. ¿Va a haber ahora jaleo con su herencia o sabes algo de esto? Eso no me consta, Ya. pero bueno, en la Argentina. Sí, claro, porque viendo los jaleos, viendo las masas ahí apretujadas, las peleas, es que esta sociedad, las masas de esta sociedad son para flipar, ¿eh? Sí. Bueno, había lo que estuve en Plaza de Mayo, había gente haciéndose fotografías con el coche fúnebre. O sea, en estos casos, digamos, pasas del homenaje respetuoso a la idolatría más absurda. O sea, Cerebros en evolución. incluso te diría, para mí un poco, digamos, todo lo que termina sucediendo ayer en Plaza de Mayo era un poco anunciado. Angustiado o ridículo, depende de la forma de entenderlo, porque ¿cuántas personas crees que habían ahí montando el número? En Plaza de Mayo, Sí. solamente en Plaza de Mayo había más de 1 millón de personas. Es que en el siglo XXI parece mentira. Yo creo que no es una de las concentraciones más grandes Sí. por un ídolo. O sea, te diría que solamente comparable con las manifestaciones, con algún momento emotivo del peronismo o la vuelta a la democracia en la Argentina, para dimensionártelo de alguna manera, Sí, ¿no? sí, ya. Lo que sucedió con Diego es la concentración de gente despidiendo un ídolo más grande de nuestra historia. Y eso que era un futbolista, que jugaba fútbol y daba patas al balón, Sí. que no había solucionado la vida a nadie. Mira, yo te digo, yo ayer recorrí un poco a Buenos Aires para que se den una idea de lo que sucedió. Sí. Digamos, la gente iba en procesión a la autopista, o sea, mis sobrinos y mis hermanos estaban en la autopista en un sitio especial donde pasaba el féretro de Maradona. Y eso lo hicieron todos los argentinos en Buenos Aires. O sea, todos salimos de nuestra casa y en el lugar que podíamos homenajeábamos a Diego. Vos ibas, no sé, por la carretera, todos los carteles de la autopista, gracias Diego. Íbamos tocando bocina, íbamos gritando, alentando, o sea, fue como, yo solamente lo compararía casi con cuando Argentina ganó la Copa del Mundo. Vaya. Y creo que lo superó, porque esto era la despedida de Maradona. Bueno, no puedo imaginar el día que se acabe el hambre en los suburbios y que toda la gente deje de pasar miseria. Será fantástico. Bueno, muchísimas gracias y un abrazo. No tengo más tiempo. Un abrazo muy fuerte. Està clar que la gent es mobilitza per coses que bé, les entendrem potser d'aquí un segle. Continuem endavant, que tenim molta feina a fer a la societat. La Caixa de Sons. 012, la millor resposta. Recordes que en Miquel volia crear el seu propi negoci? Sí, per què? Doncs no ha fet falta. Reempresa l'ha ajudat a comprar-ne un que ja estava en funcionament.
El Centre de Reempresa de Catalunya és un servei públic que posa en contacte persones que volen vendre una empresa amb persones que volen emprendre un negoci sense haver de començar de zero. A través de més de 80 punts d'atenció a tot Catalunya, més de 150 professionals t'acompanyen de forma gratuïta en tot el procés de compra-venda. Troba't més informació a reempresa.org. 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya. És l'hora de saber com tenim el temps d'avui dilluns. Com el tenim el temps? Tenim anticicló, una pressió atmosfèrica relativament alta, al voltant de 1.018-1.020 hectopascals, vents en calma, després de la llevantada que vam tenir fins dissabte, matinada diumenge, i per tant, cal dir que amb aquest estancament de les masses d'aire, tanta humitat ha d'anar fructificant en forma de boires abundants, boirines a tota la zona interior, també cap a la costa, però la boira més tancada, més espessa, a Lleida, a la depressió central i també algunes valls del Pirineu. Ja s'han començat a observar en punts del Ripollès i de la Noguera, aniran a més. De fet, aquesta boira pot ser espessa i persistent bona part del dia. Per tant, a Lleida, al Pla de Lleida, en tot el dia no es passarà dels 10 graus de màxima. Per exemple, el Segrià, l'Urgell, Pla d'Urgell, les Garrigues i la Noguera. Sol a la resta, temperatures suaus de dia, 14, 18, les més altes fregant els 20 graus al litoral i prelitoral. Després d'una nit d'hivern, una matinada freda, amb glaçades al Pirineu, Prepirineu, de 0 a 4 sota 0 i també una mica sota 0 a les muntanyes de Prades. Demà dimarts preveiem també boira al matí, pèl de núvols prims, un dia una mica més enlleganyat, s'aniran nublant a la tarda i entre el vespre i la nit pot ja ploure al Pirineu i també de matinada dimecres en punts de Girona i nord de Barcelona. Anirà baixant la temperatura i nevarà a 1.600 i a última hora de dimarts a 1.200 metres. Dimecres a 1.000 metres. La música descriu el territori. La paraula descriu la música. Música i paraula. Paraula i territori. A través dels instruments de cobla, les nostres veus i la teva ràdio. La teva ràdio local parla de tu. La ràdio quilòmetre zero. Al 107 de la FM, al 107 de la FM, surt el sol. Doncs parlem de ràdio? És dilluns. Parlem de ràdio? I tant que parlem de ràdio. Surt el sol, surt el sol, surt el sol. Parlem de ràdio, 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 parlem de ràdio. Això és el Holy Night, la Nadala. Sí, no, m'he tornat boja. Aquesta és la primera melodia que es va emetre per la ràdio. Era la nit de Nadal de 1906 i un canadenc, Fessenden, va aconseguir emetre per primer cop música. Ell mateix, des de l'estació de Massachusetts, va llegir un fragment de la Bíblia i va tocar aquesta Nadala amb el seu violí. Però aquest no és ben bé l'inici de la ràdio. Hauríem de mirar uns anys enrere. De fet, la ràdio, això és el que hem sentit tota la vida, és un invent de Marconi. Sí, ho dius bé, és segurament el nom que ha fet més fortuna en els llibres d'història, però cada cop més experts coincideixen a dir que no es pot atribuir l'invent de la ràdio a una sola persona, sinó que n'hi va haver 4 que van tenir un paper determinant i gairebé simultani en el desenvolupament d'aquest mitjà. Aquesta és la primera emissió? És una simulació de la primera emissió. Una mica d'interferències, no? Sí, una mica. El 1887 tot comença quan el físic alemany Heinrich Hertz descobreix les ones electromagnètiques, Sí. d'aquí el nom d'ones hertzianes. Pocs anys després es multipliquen els avenços i el rus Alexander Popov va inventar l'antena i va aconseguir transmetre ones electromagnètiques a distància. Però l'autèntica guerra per la invenció de la ràdio se la disputen 2 persones, el croat Nikola Tesla i l'italià Guillermo Marconi. Resulta que Tesla va aconseguir construir el primer radiotransmissor i va començar a patentar tots aquests avenços, i a Marconi se li atribueix la primera transmissió a través del Canal de la Manxa, però per fer-ho va utilitzar algunes patents de Tesla i d'aquí l'embolic, no? L'embolic i la guerra d'autories. I encara hi ha un altre nom, l'espanyol Julio Cervera, perquè si fins aleshores el que havien aconseguit Tesla i Marconi eren transmetre senyals, el que se li atribueix a Cervera és la primera emissió de veu. En aquest cas va ser l'any 1902 i ho va fer entre Alacant i Eivissa. La estación radiodifusora EAJ1
de Emisiones Radio Barcelona. I a quin any situem l'inici de la ràdio a l'Estat? Doncs el 14 de novembre de 1924 es va fer la primera emissió de ràdio a l'Estat i es va fer des de Barcelona, concretament des d'una estació anomenada EAJU, Ràdio Barcelona, i aquesta que sentíem era la veu de Maria Sabater donant la benvinguda a aquelles emissions. Ladies and gentlemen, we interrupt our program of dance music to bring you a special bulletin from the Intercontinental Radio News. Clar, llavors van començar, no?, uns anys d'expansió de la ràdio per tot arreu. Sí, de fet, un dels moments culminants és aquest que sentim, va ser el 1938, i Orson Welles va aconseguir fer creure que els extraterrestres estaven envaint la Terra. Tot era un radioteatre, però el cas és que l'emissió de la Guerra dels Mons, que és com es va titular, va causar el pànic als carrers de Nova York, de Nova Jersey. Hola, molt benvinguts a aquesta emissió inaugural d'una nova emissora. I Cristina, he volgut acabar amb aquesta cançó perquè, si bé és cert que el que deia aquesta cançó era que, en aquell cas, el vídeo acabaria amb l'estrella de ràdio, doncs ni el vídeo, ni internet, ni els nous mitjans han fet nosa o han fet ombra a la ràdio perquè està més en forma que mai. La ràdio en català està plegant més oients que mai. I llarga vida a la ràdio. Anna, Felipe, moltes gràcies. Això és... És meravellós. Sol, solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Oh, yeah. Sol, solet, vine'm a veure que tinc fred. Si tens fred, posa't la capa, posa't la capa. Oh, yeah. Si tens fred, posa't la capa i el barret. El pobre Sol Solet no té capa, no té capa. El pobre Sol Solet no té capa ni barret. Oh, no. Jo li compraré una capa, una capa. Jo li compraré una capa i un barret. Jaume, a veure, que vaig molt just de temps avui. Em volies explicar el tema de què passa amb les abelles, no? Sí, què passa amb les abelles? Perquè les abelles, en tenim un problema amb les abelles últimament, potser heu sentit dir. Alguna cosa. Desapareixen. Hi ha hagut una davallada bastant important, progressivament, del número d'abelles que hi ha en general al planeta, i en concret, algunes zones han vist com de cop i volta podien desaparèixer fins i tot 90% de les abelles de cop. Carai. Així, pam. De cop. Es morien i se n'anaven i desapareixien. Degut a què? Un tema que no sabem encara quin és el motiu, però que és important i té un impacte important en el medi ambient perquè les abelles, a part de ser uns insectes empipadors que et poden punxar i fer mal, el que fan sobretot és pol·linitzar les plantes. Per tant, sense abelles, tot el tema de tot el que és l'agricultura patiria un cop bastant fort. Home, imagina't sense mel. Què faria jo sense mel? Sí, exacte. Mentre no piquin cap problema, però sí que és veritat que, i crec que és una de les coses més importants quan parlem de l'extinció d'alguns animals o que les espècies que estan en perill d'extinció, no és tan sols només perquè una espècie desaparegui, sinó perquè és una peça clau en tot un ecosistema, no? I pot afectar no només amb ells, sinó totes les espècies que estan al voltant i fins i tot a nosaltres, que una cosa tan simple en aquest cas com és una abella pot tenir un impacte molt important en la població. Entre els científics té algun nom, això, que desapareguin espècies? Això es diu la síndrome del despoblament dels ruscos, la història que desapareixen de cop i volta les abelles dels seus ruscos. No fotis. Sí, té nom i tot, com sempre. Bueno, de fet, els anglesos tenen un nom més maco, que és Colony Collapse Disorder. Oh, mira, com que no l'entenc m'agrada més. Això ho han vist. Sobretot els Estats Units ho han estudiat molt i hem vist que en els últims anys als Estats Units han baixat la població d'abelles a la meitat, menys de la meitat, de 6 milions a 2 milions i mig. De 6 milions a 2 milions i mig, i com ho compten això? És que com ho compten? Més o menys, no sé com ho calculen exactament, però hi ha hagut una baixada amb això. Llavors, el que passa és que hem de trobar la manera de solucionar-ho, com us deia. Però per solucionar-ho caldrà conèixer la causa. La causa, com us deia, no se sap. No se sap, però clar, s'ha de tenir alguna idea o tampoc?
es creu, hi ha teories diverses, una de les que diuen és que és culpa dels pesticides, que hi ha un augment de pesticides en les últimes dècades i això afecta les abelles, però també s'ha parlat de que potser hi ha una infecció per virus o per algun altre tipus de microbi o paràsit de les abelles que fa que aquestes abelles doncs, cada cop morin més. Un virus? Doncs res, una vacuna i ja està. Sí, ara ve la part divertida, que m'agrada sempre a mi parlar de modificacions genètiques i de coses d'aquestes, i aquesta vegada que han fet els científics, són científics de Texas, de fet, que han agafat un bacteri i l'han modificat genèticament perquè lluiti contra els virus que tenen les abelles. Veus? Una vacuna. És a dir, si un dels problemes que pot ser que facin desaparèixer les abelles és que estan infectades per una sèrie de microbis dolents, entre cometes, el que han fet és generar un policia bo, diguéssim, perquè vagin a matar aquests virus. I aquest bacteri es diu Snodgrassella albi. Mira, m'agrada el nom. Doncs la Snodgrassella aquesta és part del que es diu la microbiota, que formen una mica una simbiosi amb nosaltres, són els microbis bons, diguéssim. Doncs les abelles també en tenen d'aquests, tenen uns microbis que les ajuden a estar sanes, un d'ells és aquest Snodgrassella, i el que han fet és agafar-los, modificar-los i fer que fabriquin aquests bacteris una substància que inhibeix, que és tòxica només específicament pels microbis que afecten les abelles. Mai ho hagués dit. Llavors el que han fet és donar-li, en un entorn controlat del laboratori, han donat de menjar una barreja de menjar amb aquests bacteris i han vist que efectivament els bacteris que tenen que mengen i tenen aquest bacteri, perdó, les abelles que tenen aquest bacteri modificat a dintre aconsegueixen doncs lluitar contra aquests virus que afecten a les abelles i sobreviure més i més temps. Si més no, durant l'època que han provat de resistència, que hem fet unes quantes setmanes. Perquè m'ho dius tu, Això ho han vist. Sí. Han vist doncs, que aquestes abelles estaven protegides. Ja veus tu. Què vol dir això? Doncs que podríem, en principi, alimentar o trobar la manera de fer arribar aquest bacteri a les poblacions d'abelles que hi ha pels mons i en principi llavors es podrien tornar més resistents a aquests virus i aquests microbis que sembla que podrien ser les causes de la desaparició de les abelles. Company Jaume, m'has deixat amb la boca oberta. Sí. Parlarem un altre dia que no tinc més temps. Que vagi bé. La millor resposta. Ei, hola. Hola, carinyo, què tal? Com ha anat la feina? Avorrida, com sempre. T'agradaria reorientar el teu futur professional cap a altres sectors amb més oportunitats? A Catalunya creix la demanda de professionals de l'àmbit digital i per accedir-hi no cal tenir una formació acadèmica superior relacionada amb la tecnologia. Al web barcelonadigitaltalent.cat trobaràs la formació i els recursos necessaris per reorientar la teva carrera cap a un sector sense atur i ple d'oportunitats. Seré la nova Ada Lovelace. Connecta't a barcelonadigitaltalent.cat i encara amb optimisme el teu futur laboral. 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya. De dilluns a divendres, a les 9 del matí, El Sol. I de tant en tant, els experts, de tant en tant, avui van a la merceria. Sí. Com ser un expert? Avui, com ser un expert a la merceria. Roger! No, Albert, molt més urgent. Com distingeixo una taronja petita d'una mandarina gran? Doncs ho apreciaràs per la forma. Les taronges són més rodonetes i les mandarines més... Ai, com es diu una cosa esfèrica més ampla que alta? Elipsoide. Això. Sí, ho tenia a la punta de la llengua. Perdó, elipsoide. Doncs això. No, també la pots pelar, te la menges i així podràs distingir-ho. Roger, que t'ho estava explicant jo a tu. Ah, sí. Bueno, és igual. Total, no tenim res de fruita a casa. Doncs precisament d'això t'anava a parlar. Per tant, organitzem-nos. Aquest lligam que has fet entre no tenir fruita i que s'ha d'organitzar la casa és una mica... Bueno, te l'accepto. Està bé. Què hem de fer? Què? Per tant, organitzem-nos. Ara què? Anem a mirar el teu calaix dels calçotets. Mira, obre. Ho veus? Mira, fatal, tots els calçotets plens de forats, però tots. Si és que alguna cosa pot estar de forats plena. Interessant paradoxa poètica, te l'accepto. Però ara, a la merceria, a comprar calçotets per la nova temporada, sí. que és que ets un desastre. Va, Roger. Ja vaig. Va! Però escolta, que tu també necessites, tu aquí acusant-me a mi de ser un deixat, un indolent i un pòtol, ja, i tu què? Ja, jo també els tinc foradats, però jo en soc conscient, no m'he d'acusar a mi de res. Ah, aquesta és la diferència. En efecte.
Doncs anem a la merceria. Ja hi estem anant. En propers capítols de Com ser un expert... Calçotets, marca Mercè, la nostra marca blanca, la millor! Quina mida teniu? Jo M, com miralles. I vostè? La millor! Jo què? La millor! Bon dia, estem a la merceria Mercè? I tant, i tant! Passin, passin! Feia temps que no venien, eh? Què desitgen? Cotilleria, picardies, lligacames... mirinyaques... No entès res, eh? Bueno, això últim només. A veure, primer el més important. Vostè és de tota la vida? Esclar que sí, de tota la vida. Sí, sóc un clàssic del ram de la merceria, de tota confiança. A veure, d'on sou vosaltres? Jo de Tarragona. Jo de Sabadell. Jo també! Oh, extraordinari! A veure, primer el més important. Vostè és de tota la vida? Esclar que sí, de tota la vida. Sí, ho veieu com sóc de confiança. Encara me'n recordo quan veníeu plegats amb les vostres mares respectives a comprar la bata pel col·le. Quins temps. Ai, sí, quins records. La bata, Albert. Te recordes de la bata del col·le? Jo encara la tinc amb el meu nom brotat. La teva verda i la teva vermella. Esperi un moment. El meu nom estava en blau, deia Roger. Espera un moment, però vostè quants anys té? Jo? Sí. 31. Però si és el més petit dels tres... I l'Albert i jo no ens coneixíem quan érem petits, ni vivíem en aquest barri. Va, nois, va. Anem per feina. Calçotets, oi? Teniu tota la cara de necessitar-me. Exacte, sí. Ara és quan he d'oferta les coses de tardor, oi? Al revés, Roger, al revés. Sí. Ara té saldos de les coses d'estiu abans que li entri el gènere o el gènere de tardor. És que sempre va a l'inrevés. Mai he entès això de les temporades i la moda. És com quan em vens a la parada i em demanes mandarines o carxofes, ara que no és època. Exacte. I te les venc més cares i de pitjor qualitat. No tinc remei. Això. Però un moment, senyora paradista del mercat. Què hi fa vostè aquí? Doncs aquí té aquests calçotets infantils de Hora de Aventuras. Oh, m'encanta! Doncs va, per acabat farem unes corrandes improvisades, d'aquestes que sempre cantem quan acabem els concerts. I te les dediquem a tu, eh? Vinga, amb la tonada de les nyacres. Em toca a mi ara, eh? A veure... De calaix fa el comiat, no hem fet parada i font de cara per anar a Vila-sacra. Cara per anar a Vila-sacra. Vosaltres teniu la ronda, tra-la-la-la-la-la-la-la, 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 tra-la-la-la-la-la-la. 1, 2, 1, 2, 3. Be-da-da-doo. Be-da-da-doo. Posem un peu cap al mes del Nadal a partir de demà. I cada dia acabarem amb una Nadal, eh? Us sembla bé la idea? Doncs en tenim més d'idees. Si tu també en tens, entres a la nostra pàgina web, radiovilasacra.cat, vas a l'espai contacte, entres i ens escrius el que vulguis, la teva idea, la teva proposta, que vols col·laborar, que vols fer això, que vols fer allò. Tens oberta la porta, les finestres i el cor. Fins demà. With every Christmas card I write, may your days be merry and bright. May all your Christmases be white. Well, I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and now children listen to hear sleigh bells in the snow. Well, I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write.
Christmases.